Molt bona tarda. És un plaer fer un discurs d'entrada d'una membre de la secció, en aquest cas, i avui que ens farà el discurs d'entrada a l'Institut com a membre de la secció de Ciències i Tecnologia. Aleshores, només volia agrair-li la disponibilitat, la preparació del discurs, i donaré la paraula a en Jaume Porta, que és qui la presentarà, per passar tot seguit a la ponència. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Avui no és el moment de presentar el currículum de Rosa Maria Poch, però donaré unes pinzellades perquè la situem. Rosa Maria Poch va néixer a Barcelona, és enginyera agrònoma per la Universitat Politècnica de Catalunya per l'Escola d'Enginyers Agrònoms de Lleida, i atès que la ciència del sòl és una disciplina molt transversal, per especialitzar-se realment s'ha de recórrer al postgrau. I la Rosa Maria Poch es va anar a especialitzar a la Universitat de Gante, on primer va fer un màster de ciència del sòl i després hi va fer la tesis doctoral. En realitat s'hi va passar 5 anys a Gant, es veu que li agradava molt Gant, i s'hi va quedar 5 anys, de manera que fins i tot va aprendre flamenc. Incorporada a la Universitat de Lleida, actualment és catedràtica de la Universitat de Lleida, és una persona que ha fet estades de recerca a Austràlia, a Califòrnia, i que té un currículum de publicacions molt extens, amb revistes del nivell. Ha estat directora de l'Espanya Journal of Soil Science des de la seva creació fins durant 10 anys, fent que aquesta revista hagi arribat a les bases de dades més prestigioses de l'especialitat. Encara no existeixen índexs, però en principi moltes altres. I destacaria que la FAO té un panel tècnic assessor que està format per especialistes de les diferents parts del món. Concretament, 28 persones, de les quals 5 són d'Euràsia. La Societat Espanyola de la Ciència del Sòl va presentar 3 candidats i la FAO va escollir a la Rosa Maria Poch com a membre d'aquest panel intergovernamental tècnic de sòls de l'Aliança Mundial de Sòls de la FAO. Els 28 persones són les que escolleixen qui ha de presidir aquest panel i les 28 persones van escollir a Rosa Maria Poch, que actualment és presidenta d'aquest panel internacional. Amb això no m'allargaré més perquè han vingut a escoltar-la amb ella, no a mi. Moltes gràcies. Bé, doncs moltes gràcies. Bon dia, presidenta, bon dia a tothom i gràcies per l'oportunitat de presentar-vos el meu discurs de recepció com a membre numerari de la secció de Ciències i Tecnologia. I abans de començar vull agrair a en Jaume Porta, que és el membre proponent, per aquest honor de poder formar-ne part i del qual espero ser-ne mereixedora. Quan estava preparant una mica aquest discurs, em va venir al cap uns darrers versos d'un dels sonets de Foix. Del clair obscur seguir normes i regla i enmig d'orats i savis raonar. Doncs espero poder raonar enmig d'orats i savis. M'informen que el text del discurs estarà disponible en unes poques setmanes, o sigui que si m'oblido o passo per alt algun punt, doncs podreu llegir-lo amb calma quan estigui en línia. I el títol de la presentació, que heu tingut temps a llegir-lo durant tota aquesta estona, és Paleosols, una porta als paisatges del passat a través del microscopi. Va bé? Sí. Bé, doncs aquest és el guió que seguiré. Primer una sèrie de definicions i de conceptes i seguidament faré 3 exemples de la seva aplicació en 3 contextos bastant diferents, en temps i l'espai, 2 a Catalunya i 1 a Bolívia. Bé, doncs sovint els edafòlegs hem de començar definint què és el sòl. El sòl és la capa superficial de l'escorça terrestre afectada pel clima, l'aigua i els éssers vius. I ara aquí tenim representades les funcions del sòl, és a dir, per què serveixen, que també s'anomenen serveis ecosistèmics del sòl, però de fet no és res més de què fan els sòls.
Actualment, per aquestes modes absurdes, s'han anat canviant els noms, els mateixos conceptes. Fa un parell de setmanes doncs, vaig saber que ara s'anomenen Nature's Contributions to People. Per tant, aquesta paraula és la que haurem de fer servir en els projectes que demanem a partir d'ara. En definitiva, les funcions del sòl, Les funcions del sòl són de subministre de biomassa, de nutrients o de matèries primeres, de subministre de biomassa, de nutrients o de matèries primeres, de regulació del clima i dels fluxos d'aigua, d'hàbitats per organismes, i bé, cal dir que el sòl és l'hàbitat d'una quarta part de la biodiversitat del planeta, cosa que oblidem bastant sovint, i de suport per infraestructures i construccions. La primera funció que es va reconèixer al sòl és aquesta, el subministrat d'aliments. De fet, a l'Escola d'Agrònoms de Lleida, els agrònoms doncs, ens dediquem clàssicament doncs, a utilitzar el sòl per produir aliments i fibres, i etc. Però avui el tema que he escollit doncs, no tracta aquesta funció, sinó que tracta del sòl com en la seva funció d'herència cultural i registre d'ambients passats, que es solapa diguem, amb la geoarqueologia i la paleoambientologia. Bé, com es formen els sòls? Doncs a mitjans del segle passat, la edafòleg austríaca Hanjani, recollint idees prèvies dels primers edafòlegs russos, va formular una equació conceptual de formació de sòls, en la que determina que qualsevol sòl és el resultat d'uns processos desencadenats per la combinació de 5 factors: material parental, altrament dit erròniament roca mare, topografia o relleu, el clima, organismes vius i el temps. Darrerament, també s'hi ha afegit doncs, el factor antròpic, els humans, en el període de l'antropocè. Qualsevol combinació d'aquests factors desencadena una sèrie de processos, ja siguin transformacions de minerals o de matèria orgànica o formacions noves en minerals, translocacions a dintre del sòl, moviment de matèria orgànica o d'alguns components com les argiles, pèrdues de nutrients o de components per baix o per dalt per l'erosió i addicions d'altres components. O sigui, aquests processos s'anomenen processos edàfics. I com a resultat tenim un cos natural que té porositat, que està format per matèria mineral, matèria orgànica, que pot allotjar doncs, comunitats d'organismes vius i les seves interaccions. I és fàcil entendre que doncs, hi ha milers de combinacions i com a resultat hi ha una quantitat enorme de sòls diferents en el món que formen la biodiversitat del planeta. Bé, un parell d'exemples d'aquesta diversitat. Bé, aquí tenim un transecte del vessant nord de la Cerdanya des de Martinet fins a dalt dels Tanys de la Pera. Tot el material parental, tot aquest material són granits. Ens trobem que són granit alterat o bé dipòsits fluvioglacials a les parts baixes. També tenim doncs, roca inalterada en les parts superiors o bé doncs, en els circs glacials, en els antics circs glacials que s'han reomplert, doncs tenim doncs, sòls orgànics. Doncs bé, tots aquests sòls tan diferents es formen sobre un mateix material parental, és a dir, la diversitat de sòl no és només el material sobre el que es forma, sinó que hi ha influència de clima, de vegetació, etc. Bé, si ens anem a l'altra punta del món, un segon exemple, també sobre granits, això és a Togo, a l'Àfrica de l'Oest. Doncs bé, amb un desenvolupament del relleu molt menor, també tenim sòls extremadament diferents sota un clima tropical molt diferent del que ens trobaríem als Pirineus i durant molt més temps. És a dir, aquests processos han ocorregut durant molt més temps perquè en aquestes latituds no hi va haver influència de les glaciacions. Doncs bé, veiem que, tot i que la diferència de relleu és molt petita, hi ha, per exemple, aquest sòl tan diferent, tan negre, que està sota un bosc sagrat. És un bosc que no s'ha
cultivat mai. I per tant doncs, tenim aquesta diferenciació deguda a la vegetació. Bé, què ens indica tot això? Doncs que per cada combinació de factors formadors, que són aquests, es desencadenen uns o altres processos edafogènics i que al llarg del temps donen lloc a característiques del sòl que observem. Llavors aquí es plantegen dues qüestions. És possible, a partir de les característiques que observem, deduir quins són els processos que les han causades? O inclús deduir quina és la combinació dels factors formadors que les van originar? Aleshores, inclús, si canvien els factors formadors, si canvien aquests factors formadors, fins a quin punt fan variar les característiques del sòl? I com ho podem relacionar? No? O sigui, si a partir de les característiques podem deduir quins són els ambients, el clima, material parental, relleu, activitat biològica, activitat humana passada, etc., que els han format. En aquest punt caldria definir el que entenem com durada o edat d'un sòl. O sigui, en teoria seria el temps de durada del procés formador, és a dir, quant de temps ha durat doncs, aquest procés. Però a la pràctica, com que això és molt difícil de deduir, doncs ho assimilem a l'edat de la forma del relleu on es troba, és a dir, a l'edat de la plataforma, l'edat del vessant, l'edat de la terrassa fluvial sobre la que es troba aquell sòl. Aleshores, si al llarg del temps no han variat els factors formadors, tenim sòls monocíclics, per exemple, aquest sòl d'Alemanya, que hi ha hagut acumulació de matèria orgànica, que hi ha hagut formació i al·luviació d'argila en profunditat. Aquí tenim un horitzó més argilós, sota un mateix clima. Però també podem tenir sòls policíclics, per exemple, aquest sòl d'Austràlia, que és un mangle que estava saturat d'aigua, que encara es conserva material sulfídic en pirita en les parts inferiors del perfil, però que tenim una sèrie d'horitzons amb productes de l'oxidació d'aquests materials. Aquí tenim acumulacions de jarosita, aquí tenim òxids de ferro, tenim guix, etc. I en aquest cas, doncs clar, tindrem un sòl policíclic. Bé, els paleoedafòlegs. Què són els paleoedafòlegs? Doncs es dediquen a filosofar sobre aquestes qüestions, no? És a dir, la relació entre característiques i els factors formadors que els van crear. I han arribat a definir la memòria dels sòls, que s'expressa per la persistència dels trets morfològics en el sòl que amagatzemen informació sobre ambients passats. Aquestes característiques o aquests trets s'anomenen paleotrets i que els observem o no depèn de la magnitud del fenomen, del temps des de l'ocurrència de la combinació de factors i de la sensibilitat del sistema sòl-geomorfologia al canvi. Per exemple, diferents autors han mirat d'ordenar els processos de formació de sòls o els seus productes d'acord amb la rapidesa o l'entitud amb la que s'adapten a les noves condicions. Així, per exemple, l'acumulació de matèria orgànica o la salinitat del sòl és una característica que varia molt ràpid amb el temps si canvien les condicions ambientals. Mentre que, per exemple, l'acumulació de carbonats, de sílice o de ferro en els sòls tropicals és un procés que és molt més lent i que pot durar doncs, a l'ordre de milions d'anys. Per tant, això vol dir que de cara a la memòria del sòl, les característiques que s'ajusten més lentament són les més indicadores als ambients al que el sòl va estar subjecte fa molt de temps. En canvi, la matèria orgànica és una característica que varia en qüestió de desenes d'anys o de centenars d'anys i que varia molt en funció del clima i del canvi d'ús del sòl. Per exemple, actualment té molta importància en el marc del canvi climàtic, no? Perquè la matèria orgànica és emmagatzemadora de CO2 de l'atmosfera. Per tant, doncs, canvis en l'ús del sòl podem fer que doncs, ens acumulin matèria orgànica en el sòl. Bé, la superposició de diferents morfologies degudes a contextos ambientals que varien amb el temps ha portat a descriure els sòls com a palimpsests. Què són els palimpsests? Doncs bé, és va ser descrit o va ser, diguem, aquest símil per paleoedafòlegs russos
I fan els símils amb els pergamins de l'edat mitjana que es reciclaven, és a dir, això de l'economia circular, doncs és una cosa que ja existia a l'edat mitjana, no? Que quan faltava paper, doncs feien servir el mateix pergamí al revés, no? Per escriure a sobre. Doncs bé, amb els sols passa una cosa equivalent, no? O sigui, en el sol el mateix substrat, el mateix material parental, van registrant en el seu sí canvis en l'ambient que li fan doncs, adoptar aquestes característiques diferents. La qüestió és com desxifrar aquests trets de manera que puguem establir una cronologia relativa veient quins trets se superposen a quins. Bé, una altra qüestió és quines tècniques hem d'aplicar, no? Una de les característiques que defineixen els sols, en ser cossos que no tenen límits ben definits, és la seva variabilitat a totes les escales, des del paisatge fins a escales microscòpiques. I en cadascuna de les escales d'observació cal aplicar tècniques d'observació i d'estudi diferents. En el cas de les escales microscòpiques, la tècnica que apliquem és la micromorfologia de sols, que mitjançant l'observació al microscopi petrogràfic de làmines primes de mostres inalterades de sols, permet observar els components, la seva disposició en l'espai i la relació amb l'espai porós, que és molt important, que és on es donen els intercanvis d'aigua i de gas. I d'aquesta manera es poden inferir els processos de formació que ja ha tingut lloc, com grau de meteorització de minerals, acumulació, pèrdua de components, etc. I en cas de processos de formació successius, la micromorfologia és la tècnica que permet determinar la successió cronològica dels trets que en resulten. L'iniciador d'aquesta tècnica va ser Walter Kubiena, que era un edafòleg també austríac, i feia el símil amb un rellotge, és a dir, per estudiar el sol no n'hi ha prou en fer una anàlisi, diguem, de la mostra en pols, sinó que hem de saber com estan organitzats els seus components i veure com funcionen igual que els engranatges d'un rellotge. Ara, el primer exemple que vull tractar són les terres roges mediterrànies. Aquests sols s'han considerat com els sols emblemàtics sota climes mediterranis de tot el món. I quan es troben sobre una roca calcària, com aquesta de la fotografia, s'anomenen terra rossa, no? En italià seria terre rosse, no? El plural. El que passa és que aquí parlem de terres rosses, però no són rosses, són roges. El color roig o vermell prové del mineral d'òxid de ferro deshidratat, que és l'hematites, que dona aquest to. I altres característiques són l'absència de carbonat càlcic, tot i trobar-se sobre roca calcària, i en alguns casos més avançats arriba a dispersar-se l'argila quan, a més d'aquesta descarbonatació o dissolució de carbonats, també hi ha descalcificació, és a dir, es perd el calci, que és un ió que ens flocula les argiles, i al dispersar-se, al rentar-se el calci, s'adicifica lleugerament el sòl i poden posar-se les argiles en suspensió i moure's al llarg del perfil a través dels porus del sòl. Aquest seria el procés de forma molt, molt simplificada i molt esquemàtica. A partir d'un material amb certa quantitat de carbonat càlcic o de roca calcària, hi ha la dissolució dels carbonats per acció de la pluja i de l'activitat biològica que genera CO2 i acidifica l'aigua, i en superfície hi van quedant els materials residuals, que la majoria són argiles, són silicats. I també hi ha autors que demostren l'aportació de pols al Sàhara pel vent o per pluges de fang, a les quals estem bastant acostumats per aquí. Si passa prou temps, el clima mediterrani amb una estació d'estiu secs i càlids aporta les condicions per deshidratar aquests òxids de ferro que dona aquest color vermell que forma aquest mineral, l'hematites. I si el temps és suficientment llarg per el que hem explicat de la descalcificació, l'acidificació i la il·luviació d'argila, que és el moviment d'argila en suspensió amb l'aigua. Si aquests processos els posem en un context cronològic del quaternari, la majoria dels sols rojos mediterranis que s'han datat han passat un cicle interglacial anterior, molt més humit i càlid que l'actual, favorable a l'ocurrència d'aquests processos, i que seria previ al darrer màxim glacial que va acabar fa uns 19.000 anys. O sigui que, en cert sentit, si aquesta hipòtesi és correcta, la majoria dels sols mediterranis que observem serien paleosols. D'altra banda,
aquí només es posa un cicle de defugènesi. Ara imagineu que això és un peu d'un vessant, una terrassa aluvial, i que a sobre hi ha hagut aportacions de més materials amb carbonats durant els períodes secs i freds de les glaciacions. Aquests es rentarien parcialment i recarbonatarien l'horitzó inferior. I, per tant, tindríem aquesta superposició de trets que hem dit, formant aquest palimpsest que dèiem abans. Bé, he seleccionat diferents horitzons a diferents treballs realitzats a Catalunya, on la robefacció seria l'enrogiment, i és més evident, amb cronologies que s'estenen des de finals del Pliocè fins a fa uns 30.000 anys, per veure la casuística i la tipologia de diferents sols rojos a Catalunya. No és de cap manera un recull exhaustiu, però sí un ventall de casos que n'il·lustren diferents tipus. I es troben sobre materials molt diferents. Es troben sobre calcàries, que seria la terra rossa, diguem, clàssica, dipòsits al·luvials, fluvioglacials o loes. Els colors són vermells, la determinació dels colors es fa utilitzant el codi Munsell de colors, i la majoria estan descarbonatats, com podem veure aquí, menys els més joves, però això no ens hem d'enganyar perquè potser hagi sigut degut a recarbonatacions posteriors d'aquests sòls. I a continuació el que faré és anar a veure les característiques d'alguns d'ells, des dels més antics fins als més joves. Aquesta és una terra rossa que està prop de Prades, que només mostra colors rojos a la matriu, o sigui, quan el veiem pel microscopi, doncs veiem un color roig molt intens per l'abundància d'òxids de ferro, no hi ha carbonat càlcic i no hi ha cap tret indicador de translocació d'argila, tot i que és possible que n'hi hagi hagut. Aquest és un dels casos que no és gens descartable que una bona part de la matriu provingui d'aportacions eòliques o bé per neoformacions d'argiles. I normalment en aquests sòls és molt normal veure aquestes calcàries molt fracturades que la penetració d'aquest horitzó BT, que s'anomena, doncs penetra fins a desenes de metres al llarg de les esquerdes de les calcàries que s'estan dissolent. Aquest perfil de l'aldea, el Baix Ebre, és un cas molt particular i que de fet és poc esperable en lloc on es troba, ja que està completament descarbonatat i mostra tots els trets que hem indicat al principi. Una matriu molt roja, calcàries absents, tot i que amb totes aquestes graves no trobem ni una calcària, tot i que a la conca de l'Ebre doncs, està plena de calcàries, i veiem revestiments d'argila dintre de les fissures dels quarsos i també al voltant d'elements grossos. Aquests trets estan completament expressats i són compatibles amb l'edat del dipòsit, uns 2,5 milions d'anys, que ha passat uns quants cicles glacials i interglacials i mostren que no hi ha hagut cap altra aportació en superfície significativa de materials que hagi pogut recarbonatar aquest horitzó tan particular. Aquest és un perfil que trobem a l'Empordà, d'una edat equivalent. També està completament descarbonatat, però en aquest cas el color no és tan roig, probablement per les característiques inicials del material, que no era una calcària pura. La micromorfologia i la morfologia del camp mostra un model d'agregació i d'organització del sòl amb esquerdes degudes a argiles expansibles que augmenten de volum amb la humitat. Són unes argiles que són com uns acordions que augmenten de volum quan hi ha humitat i es contrauen quan s'asseca el sòl. I això ho veiem expressat aquí al voltant d'aquests elements grossos per la presència de cares de lliscament o cares de pressió per aquests colors més brillants aquí al costat de les cares dels elements sòlids, dels elements competents. En aquest sòl, per tant, els processos han estat no tant d'alliberament i transformació d'òxids de ferro, que també n'hi ha, sinó que les característiques del material inicial va permetre aquesta neoformació d'argiles expansibles de tipus esmectític i de fenòmens aquests d'argiloturbació per expansió o retracció de les argiles. Bé, aquest és un perfil de la Cerdanya, al costat de Bolví, sobre dipòsits fluvioglacials molt grossos. I també s'ha desenvolupat un sòl que podem considerar com sòl vermell mediterrani,
Però el que passa és que aquí doncs, aquest sòl s'ha estalviat un pas, perquè el material original no té carbonats. És un material que és derivat dels granits i dels esquistos, les pissarres del sòcol dels Pirineus. De totes maneres, hi veiem els grans de sorra de quarsites, no? Amb tota l'argila neoformada al voltant, revestint, a més veiem grans de feldspat i de miques completament alterats. I bé, en aquest horitzó hi ha hagut moviments d'argila en suspensió, però veiem que tots els revestiments estan altament deformats per aquestes formes ondulades, degudes també a les pressions que es donen a dintre dels revestiments. Bé, aquest altre sòl vermell també és un cas molt particular al Conca de Tremp, perquè el material parental és un ventall al·luvial derivat d'un gres calcari i està completament descarbonatat, amb revestiments d'argila molt evidents, és molt arenós, però veiem aquests revestiments d'argila taronja, que veiem que són birefringents, que estan orientades amb polaritzadors creuats. Quina és la raresa d'aquest sòl? Doncs la raresa ve que ben al costat hi ha sòls d'edat semblants, amb superfícies de la mateixa edat, amb fortíssimes acumulacions de carbonat de calci. Llavors és estrany que sota el mateix clima, al mateix temps, vegetació similar, tinguem un sòl completament descarbonatat i un altre amb acumulacions de carbonat calci. Bé, quan vam estudiar això més a fons, doncs s'arriba a la conclusió que aquesta diferència es deu a diferències del material parental, que en aquest cas aquests gresos, els gresos d'Areny, es descarbonaten molt fàcilment i que també probablement aquest material estava ja descarbonatat quan es va moure al llarg del vessant. I és el que anomenem en edafologia un edafosediment. Bé, aquest és el darrer perfil que mostro exemple, que seria a la Serra del Mos, i és a la Terra Alta i està format sobre l'Oes, que són uns llims calcaris portats per tempestes de vent, provenients de la vall de l'Ebre, en períodes secs i freds també. Aquest és un dels casos en què trobem un horitzó rubefactat en profunditat i està recobert per una nova generació de l'Oes que s'hi va anar dipositant al damunt, no? I que va anar recarbonatant el material que va recobrir. Llavors aquí el que veiem és, també veiem una matriu roja, però sovint en els revestiments veiem diferents, aquí veiem argila, aquí veiem carbonats, aquí veiem argila, és a dir, són diferents resultats de períodes humits i càlids i períodes secs i freds, no? Que van fent aquesta superposició de trets que ens indiquen aquesta alternança de climes. Bé, per acabar aquest recull, aquest viatge per diferents sòls rojos de Catalunya, doncs, bé, podem concloure que els sòls rojos mediterranis que ens trobem són poligenètics i que, en funció del tipus de material parental i posició en el paisatge, doncs tenen particularitats en quant als processos que s'hi desencadenen. Bé, ara passaria al segon exemple, que és bastant més recent, que serien el títol que figura a la publicació, que he escollit és El paisatge de les Garrigues d'Indíbil i Mandoni, que com sabeu són els guerrers i les lletres que van resistir-se als romans, i que evidentment no és aquest paisatge. No és aquest paisatge. Aquesta comarca, les comarques de les Garrigues, està ocupada en la majoria de la seva superfície per bancals de pedra seca, que sostenen cultius d'oliveres i ametllers de secà la major part, i la majoria d'aquests bancals de pedra daten del segle XVIII, quan el duc de Medinaceli va promoure la plantació d'oliveres de la varietat arbequina, que era importada de Palestina. I la va importar i la va instaurar a les Garrigues, i llavors això va causar l'abancalament generalitzat de tot el territori i un canvi sobtat de l'ús del sòl. La tècnica de construcció d'aquests bancals, quan es troben en vessants, suposen una part de desmunt i una part de terraplè, amb la qual cosa es millora la transitabilitat, s'augmenta la profunditat arrelable pels arbres i també s'augmenta la capacitat de retenció d'aigua del sòl, la qual cosa en un clima àrid o semiàrid com tenim a les Garrigues és extremadament important. I es redueix l'erosió per disminució de l'escolament i per l'augment de la infiltració de l'aigua.
Bé, durant les prospeccions per la cartografia de sòls, i en especial arran de la cartografia que es va fer per la posada en reg del canal Segarra-Garrigues, els mapes de sòls van detectar de forma sistemàtica un horitzó subsuperficial, un horitzó enterrat, amb més matèria orgànica, més fosc, i amb una elevada porositat. I em direu, bé, i què? Doncs bé, això no tindria més rellevància si no fos perquè aquestes característiques, de forma quantitativa, són les pròpies d'un horitzó A, és a dir, un horitzó format en superfície, que és freqüent en zones temperades, en climes més humits que el de les Garrigues, i sota una coberta densa de gramínies, i que tenen una altíssima fertilitat química i física, i de fet es consideren els millors horitzons superficials del món, s'anomenen horitzons mòlics. I actualment aquests sòls, aquests horitzons es troben en els sòls negres russos, els Chernozems, també al cinturó del blat de moro als Estats Units o la pampa argentina, per la qual cosa no és exagerat considerar-los com el graner de bona part de la humanitat. I bé, aquí estan, o sigui, aquests horitzons enterrats, és amb un transecte, una sèrie de perfils que es van fer al llarg d'un vessant de les Garrigues, doncs veiem que amb certs escandalls doncs es detecta sistemàticament aquest horitzó. Està a prop de la Granadella, aquest transecte. Bé, aquest seria l'aspecte dels horitzons, amb una estructura grumollosa, deguda a l'activitat de cucs de terra i d'altres organismes que ens bioturben al 100% el volum de l'horitzó. El color d'aquests horitzons amb el codi Montsell és sistemàticament més fosc que els horitzons actuals, una unitat de brillantor. I vist el microscopi, mostra, per una banda, l'estructura amb agregats granulars porosos, una estructura grumollosa, deguda a fauna, i també mostra doncs, fragments d'antigues crostes o segells superficials que es trobaven en superfície, que doncs, aquí veiem que estan parcialment deformades per canals de cucs. També s'hi troben altres trets deguts als moviments de terres quan es van fabricar els bancals. Per exemple, l'estassada i crema doncs, van fer que vegem trossos de carbons, també veiem cèl·lules d'arrels calcificades que estan parcialment dissoltes, com en aquest cas, i també veiem uns trets particulars que veiem com revestiments de llim al voltant d'aquests poros. Aquests revestiments de llim s'interpreten com que quan s'elimina la vegetació de la superfície del sòl i els moviments de terra s'alteren l'estructura o bé un llaurat, doncs el que fa és que el deixen a mercè de l'impacte de les gotes de pluja, disgreguen els materials, es posen en suspensió i formen aquesta mena de crostes superficials. No és la suspensió d'argila que hem vist abans, sinó senzillament que es desfan els agregats i que es dipositen per percolació sobtada de l'aigua carregada amb aquests materials a través del sòl. I això ens ho trobem molt en fondària, és a dir, que això ho interpretem com que aquest material ha estat remenat, diguem, per l'home. Les datacions de carboni 14 de fragments de carbons extrets dels horitzons enterrats són coherents amb els registres històrics que hem parlat abans de bancalament de les Garrigues, és a dir, segle XVII-XIX, mentre que quan datem la fracció de carboni de l'humus, és a dir, de la matèria orgànica del sòl, veiem que són molt més antics. No? O sigui, és a dir, que entre el segle III i V i una puntualment dins dels 200 anys abans de Crist. Cal dir que les edats de l'humus, que són un reservori dinàmic, no? Que no té una edat absoluta, tot el carboni de la matèria orgànica, sinó que hi ha diferents pools, tots amb diferents velocitats d'humificació i de mineralització, doncs es pot interpretar com el moment de la darrera aportació de matèria orgànica al sòl, no? Per la qual cosa l'existència d'aquests horitzons es remunta probablement al doble de l'edat calibrada, durant aproximadament els darrers 4.000 anys. Aquestes dades ens indiquen que la coberta d'Àfrica que va fer bancalar el duc de Medinaceli tenia un horitzó superficial molt fosc que no es corresponia al clima d'aleshores, que és similar a l'actual. Es tractaria, doncs, d'horitzons superficials a sòls relictes que van restar a la superfície com a mínim durant uns 3.000 anys, però amb indicis de que podrien ser molt més antics. A les Garrigues, l'ocupació humana, al principi del període datat, correspon a tribus ilergetes, documentada bastament al Pla d'Urgell, el Segrià i les Garrigues. Un dels jaciments més interessants és la fortalesa ibera dels Vilars,
Arbeca, que va ser construïda a mitjan del segle VIII i abandonada del segle VIII abans de la nostra era i abandonada al tercer quart del segle IV abans de la nostra era. I que ha estat estudiada pel, i que està sent estudiada pel Departament d'Història de la Universitat de Lleida. La seva ubicació en un pla en lloc d'un tossal i la presència d'un fossat enorme i d'una enorme pou cisterna al vell mig del poblat, en aquest clima, que ens pot semblar no gaire favorable tenir un fossat amb aigua, van ser qüestions als que calia trobar una explicació durant les primeres fases de l'excavació. Bé, els Vilars es troba als marges de la zona reglable pel canal d'Urgell. Aquest és el canal d'Urgell. I, malgrat haver estat alterats per anivellaments i drenatges de la posada en rec, els sòls dels voltants, desenvolupats sobre un petit conte d'ejecció, que aquí es veu com l'àpex del conte d'ejecció, que fa una cosa així, doncs els sòls no eren substancialment diferents als actuals i pot identificar-se encara la xarxa de drenatge original. La prospecció de sòls, que aquí es mostra un resum, un esquema, al voltant de la fortalesa indica que el nivell d'ocupació abans de l'abandonament de la fortalesa devia estar de l'ordre d'un metre, metre i mig. Aquí vam fer uns quants escandalls i vam veure que hi havia horitzons enterrats, doncs, més o menys aquesta fondària. Aquests horitzons no són tan foscos com els que hem parlat abans, o sigui, no arriba a identificar-se la mateixa estructura, però també serien horitzons, diguem, enterrats. Tenen continguts moderats de matèria orgànica, també hi podem veure carbons, restes d'activitat de fauna, restes d'aquells famosos revestiments de llim que hem vist abans, algunes restes de maó, també. Per tant, doncs, podem identificar-hi components antròpics. En el jaciment, doncs, es va fer un inventari de llavors, de carbons vegetals i de restes d'animals i, per tant, doncs, sabem quins són els tipus de vegetació i els diferents usos del sòl d'aleshores, que eren pastures, ús agrícola, boscos de ribera, etc. Llavors, a partir de la prospecció de sòls que s'havia fet pel Segarra-Garrigues i per l'àrea reglable del canal d'Urgell, perquè aquí agafaríem les dues campanyes de cartografia, això va permetre fer com un exercici de paleoavaluació de sòls. És a dir, veure per cada tipus de vegetació d'ús quins són els sòls més adequats en les condicions, diguem, de quan la fortalesa doncs, estava activa, diguem. Llavors, la ubicació de la fortalesa, segons aquest paleopaisatge, o sigui, aquí tindríem la fortalesa, doncs estaria just al costat dels sòls millors, on tindrien, diguem, els horts o els cultius més productius, tindrien al costat un bosc de ribera, tindrien també pastures pels cavalls, amb unes zones salines, mentre que, bé, que si haguessin escollit aquests sòls dels tossals amb un horitzó petrocàlcic a poca fondària, doncs això hagués impedit l'accés a l'aigua i hagués obligat els seus habitants a desplaçar-se lluny per obtenir els mateixos recursos. És a dir, que el criteri va ser aproximat amb l'aigua i la edafodiversitat. Bé, doncs, en resum, aquestes dades, juntament amb identificacions de paleovegetació per estudis de pol·len, fitòlits i carbons i altres anàlisis, permeten dir que aquells fantàstics horitzons mòlics enterrats es van formar sota una vegetació de pins o alzines en un clima més humit que l'actual i que els bancals els van preservar sota la part dels terraplens, ja que no se n'han trobat en molts pocs en altres zones no bancalades, probablement per erosió. I el fet és que representen un reservori enorme de carboni orgànic que cal preservar i evitar que es mineralitzi. Bé, el darrer cas que vull exposar és a l'altre costat de l'Atlàntic, als Llanos de Mojos, a Bolívia. És una de les zones més humides més gran del món, a la capçalera de l'Amazones. És una àrea gairebé plana, que s'inunda durant 3 a 6 mesos l'any, amb una alçada de les inundacions mitjana de 60 centímetres, però que és molt variable, fins a un parell de metres en algunes bandes. I bé, una de les particularitats d'aquesta regió són unes construccions en terra precolombines que s'observen des de l'aire, en disposicions amb línies paral·leles, principalment com a camps elevats, que s'anomenen camellones, o rases altes, que són les lomes. Bé, les lomes aquestes s'utilitzen actualment per l'agricultura i pels assentaments permanents.
I es calcula que aquestes obres de terra remunten fins a 2.700 anys abans del present i s'han utilitzat durant segles. Bé, existeixen diferents teories sobre la finalitat d'aquestes construccions i, en concret, la qüestió és sobre el maneig agronòmic, és a dir, com es manejaven, no? El coneixement del qual seria útil per plantejar actualment un maneig sostenible dels sòls de la regió. Bé, doncs es van estudiar sòls naturals i sòls afectats per aquestes construccions per comprendre els efectes sobre les característiques del sòl, en particular les de fertilitat química i les degudes, sobretot, a les condicions de drenatge. Els sòls naturals són més aviat àcids, tenen continguts variables d'argila, de diferent mineralogia i d'activitat, i també de fòsfor disponible, que és un factor limitant en sòls tropicals perquè es retrograda molt fàcilment, s'immobilitza molt fàcilment. Bé, per entendre una mica més els efectes de les condicions de drenatge, doncs cal dir que el sòl és un sistema viu en què habiten organismes, no?, que respiren i gasten oxigen, com nosaltres, i quan el drenatge és dolent, és a dir, quan estan tots els porus plens d'aigua i no hi ha renovació d'aire, l'oxigen es va gastant i els organismes aeròbics, entre ells la majoria de les plantes i molts microorganismes, no hi poden viure. Llavors entren a l'escena altres organismes anaeròbics que utilitzen elements com el manganès, el ferro, el sofre, el nitrogen, per poder obtenir energia en lloc de l'oxigen. Això es reflexa en el sòl, en concret, quan parlem del ferro i el manganès, per canvis de colors, ja que els òxids de ferro i manganès tenen colors negres o vermells, mentre que quan es redueixen, és a dir, quan els gasten els organismes anaeròbics, doncs passen a la solució i desapareixen de la matriu del sòl. Així, en condicions lleus de negament o entollament del sòl, podem tenir taques d'òxids cap a l'interior dels agregats, lluny dels porus, no? Perquè aquí es redueix i passa cap a dintre, no? Mentre que quan les condicions d'entollament són permanents, tota la matriu del sòl és grisa i només al voltant dels porus és on... Bé, doncs això, aquí tindríem condicions d'entollament lleus on doncs, al voltant dels porus on hi ha més activitat biològica es van reduint els elements i passen cap a l'interior dels agregats, per això tenim uns colors, doncs, en els primers estadis, uns colors, diguem, grisos al voltant dels porus i nòduls de ferro i manganès cap a dintre de la matriu. I a mesura que les condicions són més severes, ja es redueix tota la matriu i només al voltant dels porus podem tenir una mica d'oxidació quan durant poques setmanes l'any allò es drena, d'acord? I s'oxida. Bé, això es pot veure al, diguem, al camp i de fet són característiques, diguem, diagnòstiques a l'hora de classificar el sòl, s'anomenen característiques estàgniques o gleiques, però és amb làmina prima, amb micromorfologia, on es veuen més clarament i és on es poden inclús definir molts més estadis. Inclús al final, doncs, amb condicions alternants d'oxidació i reducció, doncs, veiem doncs, diferents estadis, no?, de precipitació d'òxids de ferro i manganès i zones de reducció. Doncs bé, què és el que veiem? I aquesta ja és, em sembla, la penúltima diapositiva. Bé, això seria un escandall dels que es van fer amb una de les lomes, no? I aquí tenim la cara 1, la cara 2, no?, amb tots els horitzons que es van identificar, i la cara 3, no? I la descripció d'aquests perfils, doncs ja es veu que això és una obra, una construcció antròpica, és a dir, que s'han acumulat materials a la part, diguem, superior. Què veiem en quant al patró de reducció? Doncs veiem exactament que es veu un patró sistemàticament coherent, no?, amb el que hem explicat. A les parts superiors es veuen aquests agregats enmig dels nòduls de ferro i de manganès enmig dels agregats i a mesura que venem a les capes inferiors, que estan molt més afectades pel mal drenatge, veiem la matriu completament grisa, sense ferro, i només veiem ferro al voltant, o inclús aquests anells que hem dit abans, no?, que s'anomenen anells de Lisegang i que ens indiquen drenatge deficient i condicions permanents de reducció que no permeten el creixement de les arrels. Bé, què podem concloure? Bé, junt amb altres tipus d'anàlisis, doncs, en resum, tindríem que aquests sòls tenim
pocs components d'origen antròpic. Això és important perquè altres sòls antròpics o amb influència humana d'Amèrica del Sud, concretament doncs, la Terra Preta d'Índio, el Brasil, doncs, són sòls que, al revés, tenen moltíssims components antròpics, tenen ossos, tenen fragments de totxos, tenen residus, etc. I aquests sòls no. Es van utilitzar per l'agricultura perquè s'han trobat fitòlits de panís, que és la manera com es diu de Moro Lleida. Hi ha continguts variables de fòsfor, però que no és indicador. És a dir, el fòsfor és un component que s'aporta com a fertilitzant, no està naturalment en els sòls. I no vam observar cap patró distintiu que els sòls alcamellones tindriessin més fòsfor que els sòls naturals. És a dir, no es podia concloure cap tipus de fertilització diferencial. Tot i que els sòls dels antròpics doncs, tendeixen a ser menys àcids que els sòls naturals. I finalment, l'única conclusió que pot semblar molt banal, però és la que es deriva, és que aquestes obres es van fer senzillament per millorar el drenatge dels sòls i que van permetre el seu aprofitament agrícola per a la producció d'aliments. Bé, com a conclusions, la memòria dels sòls, a més de poder-se tractar des d'un punt de vista filosòfic, segueix els principis i paradigmes de la ciència del sòl i, per tant, el seu estudi aporta coneixement sobre canvis ambientals en el passat. Els exemples que he mostrat abasten intervals de temps des de molt llargs, des de milions a centenars de milers d'anys, fins a molt curts, fins a centenars d'anys. Per la qual cosa, els indicadors edàfics de canvi i que reflecteixen les condicions ambientals del passat són les que s'adapten a cadascun d'aquests períodes. En els més llargs són la descarbonatació, meteorització de minerals, formació d'argiles i d'òxids de ferro i l'obviació d'argila en els sòls rojos, mentre que en els més curts, ja amb influència antròpica, són el desenvolupament diferencial dels trets reduximòrfics, que és l'exemple dels llanos i mojos, o la preparació de matèria orgànica estructura en els bancals de les Garrigues. I les variacions que s'observen en els indicadors informen sobre la diversitat regional dels factors formadors del sòl, el clima, el material parental, el relleu, la vegetació i ús del sòl, l'acció humana, i per tant són un punt de partida molt valuós per poder dur a terme anàlisis més detallades. Doncs bé, aquests treballs són impossibles de fer de forma individual, evidentment, o sigui, són treballs corals, i aquí indico, per ordre alfabètic, alguns dels coautors dels treballs que he exposat. En aquests punts suspensius hi ha tota la resta de gent que ha col·laborat en aquestes investigacions. I bé, vull agrair de nou en Jaume Porta com a membre proponent i perquè em va contagiar aquest virus bo de l'edafologia. I també voldria saludar, que no sé si m'estarà escoltant, el professor George Stubbs des de Flandes, hartelijk bedankt. Professor. I finalment també vull agrair als meus pares, a qui els dic tot. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, moltes coses noves pels que no som experts de l'àrea i quanta ciència hi ha al terra, no? que molts desconeixem i que és bo tenir unes nocions com les que tan ben s'has presentat. Passem doncs al torn de paraules. Els que esteu connectats també podeu posar les preguntes via el xat. Ara ho estic fent malament. Però en tot cas, si hi ha preguntes aquí a la sala. Alguna pregunta o comentari? Quedat estabordits tot. No, és que el llenguatge també és molt difícil, el que ens presentes. Sí. Abans parlàvem de terminologia, però aquí, els que estem més en temes tecnològics, ens és una mica difícil. Sí, Maria, hi ha una paraula? Sí. Un moment, ara ve el micròfon. Sí, perquè... Ja, mira, Rosa, no... Saps? Ara es parla molt del sòl profund, del deep soil, i aquí com el definiries tu? Perquè no has parlat dels horitzons,
I ara es parla moltíssim, per exemple, d'això de si és com la matèria orgànica, el deep soil. Jo no sé ben bé què interpreta la... Jo tampoc no sé... Ah, val, val. A què es refereix amb deep soil? Sí, és per això preguntava si tu... Aquests... Però en quin context és? En el context, sobretot, del cicle del carboni. I es pregunten la relació que hi ha entre les capes més superficials i les més profundes del sòl. De fet, es pot definir com aquell punt a partir del qual la matèria orgànica, per exemple, passa a ser constant en un perfil vertical. O les característiques que defineixis, solen definir-ho així ara. Però per acció dels organismes de bioturbació? Sí, per exemple, la bioturbació... Sí. Bé, aquest seria el cas paradigmàtic, serien els xernozems, aquests que he dit abans. Sí. Els sòls d'estepa amb aquests horitzons A, perquè bé, bueno, aquí els he comparat, no? Però és que no tenen... O sigui, a part del contingut de matèria orgànica i estructura, que sí que són semblants, però els horitzons A d'aquests xernozems són més d'un metre. Són horitzons superficials de més d'un metre que són, o sigui, que suposen una acumulació de matèria orgànica, un pool de matèria orgànica enorme i de carboni orgànic. És que aquí podríem parlar molt, molt llargament, però en aquests sòls hi ha una bioturbació molt gran, és a dir, així com aquests horitzons que jo he esmentat, aquests horitzons enterrats, han quedat com fòssils, és a dir, tenen poc contacte, diguem, amb els horitzons superiors, principalment perquè... no hi ha unes arrels agramínies o una activitat biològica que el remogui al 100%, no? Doncs en aquell cas sí. En el nostre cas aquests han quedat fòssils, diguem, però en el cas dels deep soils aquests és tot el sistema que és dinàmic, no? I llavors doncs, que va bombejant matèria orgànica, suposo, cap a la part inferior. Gràcies. Res. Una pregunta de curiositat. No és massa científica, però tinc molta curiositat. S'ha vist que quan aneu fent les capes, aneu retrocedint anys i anys enrere, i a mi no em surten gaire els números de dir sobre la superfície hi hem viscut molts animals vertebrats amb ossos consistents, que jo dono per suposat que l'os consistent es conserva força bé. I veig molt poca densitat d'ossos que aneu trobant. Què se'n fa de tant os que després no apareix? Perquè són molts els animals que han anat visquent al llarg dels segles, no? No, però es degraden, els ossos. Es degraden. Sí, sí. Sí, sí. Es van, diguem, hi ha organismes que els alteren. O sigui, home, sí que se'n troben d'ossets. De vegades es troben trossos d'ossos, sobretot amb contextos arqueològics, o sigui, quan hi ha molta aportació, no? Sí que et trobes amb ossos, però home, són les últimes parts, diguem, dels organismes que es descomposen, però sí que s'arriba a descomposar. Molt bé, aquí hi ha... Sí. Bé, hi ha dos comentaris. Marta Camps, un aplaudiment. Ai, gràcies a Marta. I Joan Fernández, que diu... En el cas dels revestiments i hiporrevestiments de llims en les parets dels buits, sempre es tracta de percolació? O en el cas dels llims més fins de tots es podria arribar a parlar d'il·luviació? Ui, això... això depèn de l'energia del flux de l'aigua que els ha causat. O sigui, quan parlem d'il·luviació d'argil és un procés, doncs bueno, tothom tenim element, per exemple, quan plou i es forma un toll d'aigua... i el toll d'aigua queda tot tèrbol durant molts dies. Doncs bé, allò és l'argila en suspensió. Ara, quan es forma un fang i aquest fang es diposita, doncs allò doncs no és argila, és més, són components més grossos. No? Molt bé. Hi havia una altra paraula aquí, en Pere Puigdomènec. Una certa polèmica sobre la capacitat del sòl d'integrar diòxid de carboni atmosfèric. Hi ha gent que pensa que si fem unes plantes amb moltes arrels podrem aquí emmagatzemar una gran quantitat de carboni. Hi ha gent que pensa que, bueno, que una miqueta sí, però que en seguida se saturarà i que no hi podrem fer-hi. Que dic que la possibilitat que realment emmagatzemi moltíssima quantitat de carboni és molt limitada. Què en pensa? Que no és només...
diguem, posar plantes, sinó, o sigui, és que aquí hi ha moltes estratègies. O sigui, una estratègia és intentar que augmenti el carboni, no? I que això s'aconsegueix, doncs, bé, amb vegetació principalment. Hi ha altres tècniques, però bueno, la més clara seria aquesta, i extreure el mínim de biomassa, diguem, del sòl. Però el més important és que es quedi, no? Perquè, per exemple, doncs una de les tècniques que es diu, o que es veu, s'ha demostrat que és més efectiva, és no llaurar. O sigui, quan es llaura i s'altera, diguem, i remous el sòl, es mineralitza la matèria orgànica, no? I llavors, doncs, d'aquí, doncs, les tècniques de conreu mínim i de no conreu, com a tècniques de mitigació pel canvi climàtic que s'estan promovent. A més de, doncs, tota la resta, diguem, de tècniques de maneig, evitar l'erosió, deixar capes de mulch per evitar, o sigui, per crear unes condicions favorables perquè s'hi vagi emmagatzemant matèria orgànica. Molt bé, gràcies. Hi ha alguna pregunta més? Allà baix. Hola, jo voldria preguntar si podries comentar una mica com l'escalfament global afectarà els sòls de casa nostra o quin tipus d'agricultura sostindran per els propers. Déu-n'hi-do. Bé, el canvi climàtic, què és el canvi climàtic? Doncs és bàsicament augment de temperatura, no? I en quant a precipitacions, baixaran una mica, potser, però el més important serà més irregularitat a la distribució al llarg de l'any, no? Llavors, un augment de temperatura, bé, la matèria orgànica del sòl, doncs, és un pol que té unes entrades i unes sortides. La sortida és la mineralització. Doncs bé, quan s'escalfa, augmenta la mineralització. O sigui, per una, diguem, la reacció química bàsica, doncs disminuirà el contingut en matèria orgànica, en principi. Però aquest potser no és l'efecte major en quant als sòls de Catalunya, sinó jo crec que serà la manca d'aigua, no? O sigui, un augment de temperatura fa que hi hagi més evapotranspiració i, per tant, doncs les plantes necessitaran més aigua per viure, els recs necessitaran més dotacions d'aigua. Llavors, aquí serà molt important la regulació dels embassaments, no? O sigui, la gestió dels embassaments i la distribució de l'aigua i fer recs eficients i mirar, doncs, que el 100% de l'aigua vagi a la planta, no? I evitar que hi hagi pèrdues. Molt bé. Alguna pregunta més? Em sembla, doncs, aquí tampoc n'hi ha. Agrair-te novament la presentació i novament benvinguda a l'Institut. Moltes gràcies. Moltes gràcies.